A Canovelles, aquest dimarts s'ha asfaltat un tram del carrer del Roure, situat a la urbanització de la 5a Avinguda. L'objectiu és reparar aquells trams d'asfaltat que es troben en mal estat i eliminar els guals de morter que ocupen la calçada. Una actuació que s'inclou dins el Pla Integral de Millora de l'Asfalt, dotat amb més de 500.000 euros. Paral·lelament, s'està finalitzant la primera fase de l'actuació al polígon de Can Castells i més endavant es faran actuacions a altres punts del municipi, com ara a la urbanització de Can Duran.